servei d'atenció al client és el nexe d'unió entre els laboratoris de la xarxa d'IBI i els professionals del laboratori CORE de Masblau. És un servei transversal que la seva funció principal és acompanyar en el procés analític i postanalític. El gruix de la feina es basa en resoldre tot tipus d'incidències que surten en el dia a dia fins a arribar al final, és a dir, o portar-la fins al procés analític o descartar-la per seguretat del pacient. Al llarg de tots aquests anys, la transformació digital ens ha portat a treballar actualment amb el portal assistencial. És un canal relacional amb el client que compleix la llei de protecció de dades i on ens podem comunicar virtualment i tenim una comunicació fluida. El valor de la nostra feina d'atenció al client es basa en que no només és feina exclusiva d'atenció al client, sinó que acompanya a tota la resta de serveis en tot el procés tant analític com postanalític, en el procés assistencial en general.